El Club Deportiu Terrassa no abandona la penúltima posició de la taula classificatòria. Aquest diumenge ha sumat la sisena derrota de la temporada després de caure per la mínima 0-1 amb el Club de Campo. Un resultat, però, injust pels mèrits realitzats per les agarenques al llarg de tot el partit. Mariona Garrido, amb les seves aturades, ha evitat que el conjunt madrileny s'avancés en el marcador en el primer quart d'hora. Les noies d'Alejandro i Abarrena, però, també han disposat d'ocasions, sobretot des del punt de penal, però un cop més no han tret profit d'aquest tipus de jugada. El descans s'ha arribat sense gols. En el segon temps, el Club de Campo ha incrementat la seva pressió en defensa. Pràcticament, el Club Deportiu Terrassa no ha aparegut en atac, ja que s'ha hagut de defensar davant de les arribades del seu rival. Al final, Chloe Watkins ha fet l'únic gol del partit en transformar un penal córner a 10 minuts per al final. El conjunt de les Pedritxes ha pogut empatar, però la portera visitant ho ha evitat. Creo que el resultado no refleja el contenido del partido, ¿no? Fue un partido muy igualado, muy parejo, se definió por un penalti que ya no supieron aprovechar, nosotros los que tuvimos no, pero las chicas realmente dieron un paso muy importante a nivel anímico, ¿no? Hoy había dos resultados, el deportivo y el anímico, y creo que el anímico lo superamos sobresaliente, ¿no? Y eso es lo que nos va a salvar, lo que nos va a dar aire para poder luchar lo que tenemos que luchar, ¿no? També ha sumat una nova derrota, la quarta de la temporada, al Club Egara, que ha caigut per la mínima 1-0 al camp de la Reial Societat. Les del Pla del Bonaire són setenes. Un lloc per sobre es troba l'Atlètic, que ha superat 1-5 el tenis a domicili.